Bona nit. Donar un nou impuls al mercat tèxtil europeu. Aquest és el principal objectiu d'ACTE, l'Associació de Col·lectivitats Tèxtils Europees. L'entitat, presidida per Terrassa, ha presentat avui el seu pla de mandat. Com sempre, fem ara un ràpid repàs al sumari i comencem. El jurat del reconeixement SACOT 2013 ha donat a conèixer els guardonats. Han premiat 15 empreses, persones o institucions que rebran el guardó el 25 d'octubre durant la nit de l'empresari. La Fundació Mapfre ha portat a Terrassa la caravana d'educació viària que recorre 12 municipis de Catalunya. Estarà instal·lada tota la setmana a la plaça del Vapor Gran i per ella hi passaran 500 escolars. La programació de música moderna consta de 12 propostes previstes pel darrer trimestre de l'any. L'Auditori, la Nova Jascaba i el Teatre Alegria seran els escenaris dels concerts. El JAVAC ja coneix la competitivitat que es trobarà a la Divisió d'Honor Juvenil de Futbol. El conjunt d'Oliver Vallabriga ha sumat aquest diumenge la primera derrota a la Lliga, en perdre per 0-1 contra l'Adam. El gol ha arribat en el minut 81 i quan els agarencs jugaven en inferioritat numèrica. Als esports veurem imatges d'aquest partit, a més de repassar més competicions esportives del cap de setmana, com el bàsquet i l'handbol. L'associació ACTE ha presentat avui el seu pla de mandat. L'entitat engloba diferents territoris amb interessos en el món del tèxtil. Sota la presidència de Terrassa, ara l'objectiu serà donar un nou impuls al sector a nivell europeu. El tèxtil del segle XXI tindrà fronteres més difuses i haurà de cooperar amb altres sectors. Així veu el futur més immediat Amadeu Aguado, president executiu d'ACTE, l'Associació de Col·lectivitats Tèxtils Europees, xarxa que presideix Terrassa des del passat mes de setembre. A la presentació del pla de mandat d'ACTE per als propers dos anys, Aguado ha destacat que el màxim objectiu és el renaixement del tèxtil europeu i que caldrà seguir dos eixos prioritaris: intensificar la dinamització de la xarxa i dels seus membres, així com reposicionar la marca ACTE i enfortir el seu lideratge. Hem volgut començar per posar l'accent en l'objectiu, perquè hi ha prous indicis com perquè puguem dir que el tèxtil té més futur que mai i que en els propers anys prendran forma les oportunitats que ens permetran fer un salt endavant extraordinari. Per accelerar el camí cap a aquest futur, necessitem que la xarxa ACTE s'orienti també cap al futur i faci una mutació, com l'està fent el propi sector tèxtil. El també tinent d'alcalde de Promoció Econòmica i Innovació ha detallat el full de ruta d'ACTE en el marc de la celebració de la primera activitat del cicle Terrassa en òrbita. Aquestes sessions se centren en l'anàlisi de la innovació i estan organitzades per l'Ajuntament de Terrassa en el marc del Festival TNT. La d'aquest dimarts ha comptat amb la taula rodona Teixim la innovació, teixim el futur. José Antonio Guerrero ha estat l'encarregat d'una ponència sobre innovació i canvi en els mercats tèxtils europeus. L'expert en màrqueting ha analitzat els efectes de la crisi en aquest sector i ha destacat que els propers 10 anys estaran marcats pel retorn de la producció asiàtica i per la innovació i especialització de les empreses. I ja es coneixen els diferents guardonats amb els reconeixements a CECOT. Enguany s'ha premiat un total de 15 empreses, institucions o persones. Tot seguit, repassem els diferents premis que s'entregaran el 25 d'octubre durant la nit de l'empresari. Després de reunir-se dimecres passat, el jurat del reconeixement CECOT 2013 ja ha donat a conèixer els guardonats. El director general d'ADAM, Enric Crous, ha estat distingit amb el reconeixement CECOT 2013 per la seva trajectòria professional. Els premis es lliuraran el divendres 25 d'octubre en el marc de la 19a edició del sopar de la nit de l'empresari. La CECOT també distingirà el Port de Barcelona en la categoria de bones pràctiques de l'administració pública durant el 2012 i el Gremi d'Hostaleria de Terrassa en la categoria d'associacions empresarials. El guardó per l'empresa més internacional és per a Germans Boada, de Rubí. Kerr Pharma, de Terrassa, s'emporta el premi a la formació i gestió de talent. L'empresa de begudes de la ciutat, Sammi, s'emporta el reconeixement a la innovació, que també rep l'EQE de la Llagosta. La també terrassenca, Original Disseny i Comunicació, ha estat premiada pel seu valor d'emprendre. En aquesta categoria, però en el cas de reempresa, s'ha guardonat a Frigual, també de Terrassa. El guardó a la millor jove iniciativa empresarial és per Lighting Machining Group.
La Fundació Engrunes de Montcada i Reixac ha estat premiada com a entitat integradora. Els premis BBVA a la creació de valor social s'han atorgat a Sinergic Partners de Terrassa, Creacions Aromàtiques Industrials de Sant Quirze del Vallès i Bon Preu de les Masies de Voltregà. Finalment, el guardó Egarçat, el lloc de treball més segur i saludable, ha estat per Mina Pública d'Aigües de Terrassa. I la Generalitat ha signat un conveni amb Catalunya Caixa. L'acord permetrà posar al mercat un mínim de 400 habitatges de lloguer a baix preu. Els pisos es situaran preferentment als 70 municipis catalans amb més demanda d'habitatge. En aquest sentit, destaquen 11 localitats del Vallès Occidental, entre elles Terrassa. El preu dels lloguers estarà entre els 150 i els 350 euros. Aquest acord també preveu mesures per evitar el desnonament de les famílies que han lliurat el seu habitatge com a dació. I continuen les compareixences d'exdirectius de caixes catalanes al Parlament. La Cambra Catalana segueix amb la comissió d'investigació sobre les possibles responsabilitats en l'actuació de les entitats financeres. Avui ha estat el torn de Francesc Castells. L'expresident de Caixa Terrassa ha dit sentir-se avergonyit per la crisi que ha posat o que ha portat a la pràctica desaparició de les caixes. Això sí, ha repartit responsabilitats de tot plegat entre directius, reguladors i societat. Segons ha explicat, Caixa Terrassa era una entitat petita i es veia obligada a seguir les pautes que marcava el sector. I ara dic que érem l'entitat número 26 o 25 del rànquing d'entitats d'Espanya. Si miràvem el volum de dipòsits administrats, sobre un 100%, la Caixa de Pensions era la primera d'Espanya, tenia un 19,7, no arribava al 20, però per poc, és a dir, la cinquena part, i nosaltres teníem el 0,97%. Per tant, d'alguna manera, nosaltres ens veiem obligats a moure'ns com anava tot el sector. No podíem, érem massa petits per anar contracorrent. I bones notícies pel mercat del motor. El mes de setembre, la venda de vehicles va incrementar-se. A Terrassa es van matricular un total de 127 turismes. La xifra representa un augment del 37% respecte al mateix període de l'any passat. El setembre torna a ser un mes positiu per la venda de vehicles. En el cas dels turismes, el nombre d'unitats matriculades puja a 127 i augmenta en un 37% respecte a l'any passat. En canvi, estan encara un terç per sota de les dades de fa dos anys. També s'ha incrementat el nombre d'unitats venudes en tot l'any. De gener a setembre es van matricular a Terrassa 1.369 turismes, gairebé un 8% més que de gener a setembre de l'any passat. A la comarca s'han venut en tot el mes 665 turismes, amb un increment del 50% respecte al 2012. També els vehicles tot terreny han pujat la venda al mes de setembre. S'han venut 36 unitats, un 50% més que el mateix mes de l'any passat, encara un pèl per sota de les dades del 2011. De gener a setembre s'han venut 289 unitats, les mateixes que l'any passat. En canvi, la venda de motos ha patit una davallada en comparació a l'any passat. S'han matriculat 40 unitats, que són un 17% menys que el setembre del 2012. Les vendes acumulades de motos cauen un 14%. Aquesta setmana han entrat en servei 73 noves places de Zona Blava. Estan ubicades a l'avinguda de l'Abat Mercè, uns nous aparcaments de pagament que volen facilitar la rotació de vehicles en aquesta zona. Terrassa compta amb 73 noves places de Zona Blava. Els aparcaments s'han ubicat a l'avinguda de l'Abat Mercè i han entrat en servei aquesta setmana. Les noves zones han quedat habilitades en el tram comprès entre la carretera de Rellinars i el carrer Independència. Amb aquesta iniciativa, l'Ajuntament vol facilitar i promoure la rotació de vehicles en aquesta zona de la ciutat. A més, la intenció és vitalitzar l'activitat al barri incrementant el nombre d'estacionaments per poder fer compres o gestions ràpides. Aquests nous aparcaments de pagament en superfície corresponen a la zona tarifària 2 i seran operatives de dilluns a dissabte, de 9:45 del matí fins a 2:45 de la tarda i de 5:45 fins a les 8 del vespre. A aquestes noves places de pagament cal afegir les que van entrar en funcionament el passat mes de setembre. Un total de 46 a l'antic poble de Sant Pere, concentrades al carrer Puig i Cadafalch, i un centenar més a la carretera de Castellà. Cal destacar que aquestes noves places disposen també de nous parquímetres.
Els aparells tenen pantalles a color on consultar les diferents tarifes. A més, el tràmit d'anul·lar denúncies es pot fer des del mateix parquímetre i no és necessari obtenir un tiquet d'anul·lació, com es fa amb la resta de màquines expenedores de zona blava. Actualment, Terrassa compta amb una mica més de 2.000 places d'aparcament en superfície de pagament. La majoria es concentren al barri de Can Aurell, amb 671. Al centre hi ha un total de 586. Els segueixen altres zones de la ciutat, com els barris de Sant Pere, el Cementiri Vell o la Cogullada. La resta de barris no superen el centenar de places de pagament. I ajuda els escolars a tenir una bona conducta viària. Aquest és el principal objectiu de la iniciativa de la Fundació MAFRE, presentada avui a Terrassa. La ciutat acollirà la caravana de l'educació viària, un projecte on els joves reben diferents sessions teòriques i també pràctiques. La Fundació MAFRE ha portat aquest any a Terrassa la caravana d'educació viària que recorre 12 municipis de Catalunya. Estarà instal·lada tota la setmana a la plaça del Vapor Gran i per ella hi passaran 500 escolars. L'han estrenat els alumnes de 6è de primària de l'escola Isaac Peral, que han rebut la visita de la tinent d'alcalde de Planificació Urbanística i Territori, Carme Labòria. Com a les autoescoles, han hagut d'assistir a dues classes, la teòrica, on han conegut els principals senyals de trànsit, i la més divertida, la pràctica. L'objectiu principal és promoure comportaments i actituds responsables en relació al trànsit, podent assajar situacions reals. Exacte, tenen com un petit driving on els expliquen les normes, com han de conduir, les senyals, i un cop venen aquí doncs, tenen una part pràctica, on van per un circuit, inclús gràcies a la col·laboració de l'Ajuntament doncs, també disposem de guàrdia local que els ensenya o els dona el toque si fan alguna cosa mal fet, i el més real possible perquè tinguin ja la consciència de conduir. Fan també temes de com circular en bicicleta, els fan aprendre doncs, com s'ha de circular, les senyals de trànsit, com s'ha de creuar un carrer, com s'ha de conduir, per tant, tots aquests papers ja els fem des de la pròpia policia amb tot tema d'educació viària, però pensem que és una activitat que complementa doncs, aquesta formació que ja estan rebent els nanos. I entenem doncs, que era una oportunitat que ens oferia la Fundació MAFRE i vam considerar doncs, que interessava per la ciutat. Ens han explicat les normes de conducció, totes les senyals i això, i que, quan, com tenim que creuar els carrers, quan som vianants, la bicicleta, per on va. A Espanya, durant el 2012, un total de 52 nens van perdre la vida en accidents de trànsit. 40 eren passatgers, 11 vianants i un era conductor. I aquestes són imatges d'aquest matí a l'Avinguda del Vallès. L'Ajuntament de Terrassa ha començat avui a talar fins a una quarantena d'arbres. Uns treballs que s'allargaran durant dues setmanes. Aquests arbres han crescut sota la servitud de les línies d'alta tensió d'aquesta avinguda de la ciutat i des de fa uns anys incompleixen la nova normativa sobre aquest tipus de xarxa elèctrica. Aquests són els més grans, però mica en mica s'hauran de talar d'altres al llarg de l'avinguda. Són 42 arbres de l'espècie coneguda com a pollancre blanc. I marxem ara fins a Sant Cugat. L'equip de govern d'aquesta ciutat ha presentat el projecte de pressupostos i d'ordenances per al 2014. Unes xifres que semblen deixar enrere la contenció. I és que els comptes per l'any vinent creixen fins a un 8,5%. L'equip de govern de Sant Cugat ha presentat el seu projecte de pressupost i ordenances fiscals per al 2014, uns comptes que qualifiquen de punt d'inflexió, ja que deixa enrere l'esforç de contenció i el pressupost ordinari creix un 8,5% fins als 95,5 milions. Aquest és un increment important de 5,8 milions d'euros i és un increment important que es deriva, no, insisteixo, d'un increment de la pressió fiscal, sinó de la constatació de que amb les previsions que hem vingut elaborant els exercicis precedents estem ingressant més del que havíem previst. M'explico? Sobretot, molt especialment en concepte de plusvàlues. També s'incrementen un 8,9% les inversions fins als 22 milions d'euros. El govern municipal aposta per la reactivació econòmica sense augmentar la pressió fiscal. Per això s'incorporen noves bonificacions com una rebaixa de l'IAE per a empreses que s'ubiquin a Can Calopa i de la taxa d'obertura per a petits comerços. S'estableix una bonificació del 90% de les taxes d'obertura d'establiments pels annexos 3B, que són bars i restaurants, i 3C, que és petit comerç.
Per tant, la taxa d'obertura per tot aquest perfil de petits establiments, grans generadors d'economia, grans generadors de cohesió, de barris, d'integració, doncs la taxa d'obertura d'establiments serà molt menys una barrera perquè aquests projectes de petits negocis empresarials puguin tirar endavant. El rebut de l'impost de béns immobles s'encarirà de mitjana un 1,9% l'any vinent, en consonància amb la previsió d'augment de l'IPC. Tot plegat s'ha presentat en audiència pública a la ciutadania. Les obres d'urbanització als districtes, les subvencions a les entitats, la morositat i els deutes d'administracions supramunicipals amb l'Ajuntament han centrat les preguntes dels assistents. Ara el projecte de pressupost es portarà al ple municipal per a la seva aprovació. I com cada dia, temps ara per dedicar a la informació esportiva, a tot un seguit de notícies que ens acosta, com sempre, el nostre company, el Joan Gutiérrez. Joan, molt bona nit i benvingut. Bona nit, Òscar. Avui és dimarts i els dimarts normalment és sinònim de bàsquet, per tant, bàsquet masculí, bàsquet femení, sí. També handball, em sembla, però comencem per futbol i per la divisió d'honor juvenil amb el Jàpac i amb aquesta primera derrota. Ens teníem ben acostumats en el seu debut en divisió d'honor. Bé, s'han trobat amb què és la competitivitat i què vol dir enfrontar-se amb els millors equips de la categoria juvenil, Espanyol, Barça o Damm, que va ser el seu rival aquest diumenge. Fins ara el Jàpac havia puntuat en les quatre primeres jornades, però a la cinquena ha arribat aquesta primera derrota contra la Damm, que va saber aprofitar que els agrencs es van quedar amb 10 per marcar l'únic gol del partit en el minut 81. Toca recuperar-se, ja que diumenge visiten el líder, el Futbol Club Barcelona. La Unió de Futbol Base Jàpac i Terrassa ja sap què és perdre la màxima categoria juvenil. El conjunt agrenc ha sumat aquest diumenge la primera derrota de la temporada després de caure per 0-1 a Can Jofresa davant el tercer classificat, la Damm. El conjunt d'Oliver Vallabriga rebia la visita d'un dels equips que any rere any lluita per les primeres places de la classificació. La Damm ha tirat d'ofici i ha portat el pes del partit, tenint com a home més perillós el davanter Juan Pablo. L'exjugador del Java ha canviat dues pilotes al travesser durant el primer temps. El porter, Marc, també ha hagut d'intervenir davant Mas a la sortida d'un córner. Cesc i Ivan, en els últims minuts de la primera meitat, han gaudit de les millors ocasions locals, però les seves rematades han sortit desviades. A la represa, el conjunt cerveser ha continuat atacant i gaudint d'ocasions per marcar. Una de les més clares en les botes de Jabari, en el minut 58, que salva el porter del Jàbac. La clau del partit, però, ha arribat al minut 67. Johnny ha fet caure Juan Pablo i l'àrbitre Sales Montoro l'ha expulsat al veure la segona targeta groga. Amb inferioritat numèrica, la Damm ha trobat més espais, fins que Doncel, que havia entrat feia 10 minuts substituint Fortià, ha fet l'únic gol del partit en un xut que ha tocat en el defensa Silvano. Hay que ser honestos, ellos han sido mejores, pero el trabajo nuestro ha sido brutal. Entonces, a partir de ahí, bueno, te quedas con uno menos, creo que injustamente, a lo mejor lo más por el esfuerzo, lo más justo hubiera sido un empate. Sí que es verdad que ellos ganan ganando un gol de rebote y a ver, nada que decir, porque si había alguien que podía ganar este partido por ocasiones eran ellos. Tot i la derrota, el Java, que és novè amb 6 punts. Diumenge, els agarencs visiten el líder, el Futbol Club Barcelona. Continuem el repàs del cap de setmana parlant de la Copa Catalunya masculina de bàsquet. Només el Club Natació Terrassa va aconseguir el triomf en aquesta quarta jornada. Ho va fer a Mataró. Per la seva banda, el Sant Pere i l'Esfèric van perdre a casa davant l'Igualada i el Vendrell, respectivament. Sant Pere, Solmania i Esfèric han sumat una nova derrota en la quarta jornada de la Copa Catalunya masculina de bàsquet. L'equip de Xavi Camacho ha caigut en el seu primer partit a casa per un contundent 44-67 davant l'Igualada. Els de l'Anoia han estat superiors al llarg de tot el partit. La seva efectivitat en atac durant els primers minuts, amb un gran encert des de la línia de 3 punts, els ha permès marxar en el marcador amb molta facilitat. A més, els agarencs han tingut molts problemes per superar la defensa visitant, com ho demostren els 44 punts aconseguits al llarg del partit. Cap jugador local ha arribat als 10 punts. El Sant Pere és 14è, tot i que té un partit menys. Per darrere es troba l'Esfèric, que encara no coneix la victòria. Quarta derrota consecutiva per als de Manel Blanco, que han perdut a casa per 74-89 davant del Vendrell. Tot i l'esforç dels joves jugadors terrassencs, l'experiència de la plantilla visitant ha estat decisiva en el desenllaç del partit. L'Ale Captri, autor de 38 punts, ha estat tot un malson per a la defensa local. A més, el Vendrell s'ha imposat en el joc interior, amb 30 punts dels seus pivots Bayot i Miguel.
Els de la Sagrada Família no han pogut contrarrestar aquest potencial, tot i apropar-se en el marcador en el darrer quart. L'única victòria agarenca ha arribat de les mans del Club Natació Terrassa. En un partit molt equilibrat i amb alternatives, els de Vicente Gómez s'han imposat per 70-71 a la pista del Boet Mataró. La clau de la victòria dels terrassencs ha arribat en un excel·lent tercer quart, que ha acabat amb un parcial de 8-20. Astilleros i Herrero, amb 21 i 18 punts respectivament, han decidit. El Natació ocupa la 12a posició en el grup primer de la Copa Catalunya. I en categoria femenina, segona derrota consecutiva per la Joventut Esportiva Terrassa, que dissabte va perdre la pista del Valls. A la primera catalana, sort diversa pel Club Natació Terrassa i el Sènior B de la JET. Segona derrota consecutiva per la Joventut Esportiva Terrassa, que aquest dissabte ha perdut per 68-61 a la pista del Club de Bàsquet Valls. Un resultat que relega l'equip de Pere Sancerni a la penúltima posició al grup segon de la Copa Catalunya. Les agarenques han fet una notable primera meitat, molt ficades en el partit des del punt de vista defensiu. L'equilibri ha estat la tònica predominant en els primers 20 minuts, amb petits avantatges per a un i altre equip, arribant la JET 3 punts per sobre el descans, 27-30. Les terrassenques, però, han ofert un joc molt irregular a partir del tercer quart. El Valls ha marxat de 10 punts, 48-38, tot i que la JET ha sabut neutralitzar aquest avantatge en el darrer període. Només els errors de les agarenques des de la línia de tir lliure i una millor selecció de les locals en el tir han condemnat l'equip de Sancerni. També ha sumat una nova derrota, la tercera en 3 partits, al Sènior B de la JET, que es troba en zona de promoció de descens al grup primer de la primera catalana. L'equip de Jordi Segura ha caigut per 52-58 amb el Viladecans B, rival que fins aquest partit no coneixia la victòria. La igualtat ha estat màxima i el triomf s'ha decidit en els últims minuts, quan les visitants han fet un parcial final de 0-5. Per la seva banda, el Club Natació Terrassa puja fins a la 6a posició, després de guanyar per 71-41 l'últim classificat, l'Esparreguera. Més coses. Aquest passat cap de setmana també ha arrencat la primera catalana d'handbol. I el Terrassa ha començat amb bon peu, ja que en el seu debut ha aconseguit la primera victòria. L'equip de Xavi Font ha guanyat aquest dissabte el GEC per 32-28 a Can Llofresa. Després de l'equilibri inicial, els agarencs han sabut marcar les diferències i sempre han anat per davant en el marcador amb una renda de 2-3 gols. La constància en defensa i la regularitat en atac han permès l'handbol Terrassa controlar el partit al llarg de tot el segon temps, evitant així qualsevol intent de remuntada dels gironins. Diumenge, els terrassencs visitaran la pista del Sant Miquel de Barcelona. Doncs amb imatges d'handbol d'aquest partit del handbol Terrassa i aquest bon debut que esperem que a la tercera vagi l'avançuda amb aquest intent d'ascens de categoria que tant desitja el club agarenc. Porten ja un parell o tres anys que s'estan apropant. Esperem que aquest any sigui el bo. Segur que sí. Després de tants anys de lluita i de constància, escolta, més hora que ho aconsegueixin. Joan, moltíssimes gràcies i ens retrobem aquí demà. Demà. Que vagi bé. Adéu, adéu. Adéu. Nosaltres els expliquem ara que avui s'ha presentat la nova temporada de música moderna de Terrassa. Enguany, la programació inclou un total de 12 propostes. Entre elles, per la ciutat, passaran noms com ara Andreu Rifé, Miquel Pujadó, Tomeu Penya o el Petit de Calariu. La música moderna agafa personalitat pròpia dins la programació de la temporada municipal. Andreu Rifé, Miquel Pujadó, Tomeu Penya o Estúpida Èrica són algunes de les 12 propostes previstes pel darrer trimestre de l'any, d'octubre a desembre. Però el que ens interessa és mantenir aquesta emergència musical de la ciutat i del país i no donar l'esquena i facilitar al màxim perquè es pugui visualitzar aquesta acció, més que activitat, acció musical. La presentació d'aquesta nova etapa de l'oferta cultural s'ha fet a la Nova Jazz Cava, un dels 3 escenaris juntament amb l'Auditori i el Teatre Alegria. Per cert, que la Nova Jazz Cava celebra aquest febrer 20 anys d'història. Obrir ponts, col·laborar amb que la música sigui de l'estil que sigui, doncs també
pugui passar per casa nostra és una satisfacció, no? A l'octubre s'han programat 5 concerts. Dos dels protagonistes han explicat en primera persona una pinzellada de la seva actuació. Andreu Rifé actua aquest diumenge a les 8 del vespre a la Nova Jazz Cava. Presento Pim-Pom, que és aquest darrer treball. Inclou peces com Fil de llum, que és la cançó potser que ha tingut més ressò darrerament. A part, també inclou temes, 4-5 cançons, del que seria el nou àlbum que es presentarà, com deia, a l'abril del 2014. El cantautor terrassenc Miquel Pujadó estrena a Terrassa un espectacle sobre George Brassens el divendres 18 d'octubre a les 10 de la nit i al Teatre Alegria. He fet com una autèntica selecció, una vintena de cançons de George Brassens, amb els dos mateixos músics que han registrat el disc, en Joan Humet, el contrabaix, i un acordionista de Manresa que es diu Manuel López. S'hi ha afegit una amiga, una actriu valenciana, que es diu Olga Suárez, i que diu en uns moments determinats uns textos extrets de la correspondència de Brassens i d'altres fonts. El cicle finalitza el 29 de desembre amb Estúpida Èrica a les 8 sobre l'escenari de la Nova Jazz Cava. I ja fa 20 anys que l'ONG Projecte dels Noms va portar a Catalunya el tapís Memorial de la Sida, un treball confeccionat per familiars i per amics de víctimes d'aquesta malaltia. Per commemorar l'aniversari, l'entitat ha organitzat una exposició. Es tracta de Retalls de vida, 20 anys del tapís Memorial de la Sida a Catalunya. La mostra es pot veure al Museu de la Ciència i de la Tècnica de Catalunya, a Terrassa. El tapís va crear-se l'any 1987 als Estats Units amb l'objectiu de fer visible la pèrdua humana que s'amaga darrere de les estadístiques de la sida. L'exposició mostra els tapissos que, seguint el model americà, s'han confeccionat en els últims 20 anys a Catalunya. Doncs és tot. Nosaltres ho deixem aquí. Serà fins demà a la mateixa hora. Més informació a internet, al terrassadigital.cat i la ràdio municipal. També a través de les xarxes socials Twitter i Facebook. Bona nit i que descansin.